A les imatges següents es presenten les tasques de neteja i de raspallat de la gespa artificial, les quals poden ser realitzades pel personal propi de manteniment dels camps de futbol. Les feines que es mostren es realitzen a les anomenades gespes de tercera generació. Cada dia que s'utilitza el camp, cal inspeccionar prèviament el seu estat. És necessari supervisar principalment els aspectes relacionats amb la seguretat, com per exemple l'ancoratge correcte de porteries i de banquetes, la inexistència d'estrips o les irregularitats en el terreny de joc. Aquesta inspecció diària de l'estat del terreny de joc mostra si és necessària la neteja superficial d'una part del camp o de la seva totalitat. La neteja del terreny de joc no només és indispensable per tal de mantenir un aspecte visual correcte de la gespa, sinó que també hi ha raons tècniques. La brossa que no s'elimina pot acabar disminuint localment la permeabilitat del terreny de joc. A més, la brutícia pot compactar el camp, fent que perdi part de les seves propietats elàstiques i esportives. La neteja del terreny de joc és, doncs, una tasca important per conservar les seves prestacions. Per la neteja es pot utilitzar una bufadora d'aire, que regulada la potència i a l'alçada adequades, arrossega la brossa fora del terreny de joc. A més, és una eina que no desfibrila tant la gespa com els estris de neteja basats en raspalls. Donats la seva eficàcia i rendiment, és una inversió altament aconsellada. Quan s'utilitza aquest equip, s'ha de fer servir un protector per a la oïda. Quan degut a la ubicació del camp s'hagin de realitzar neteges de quasi tota la seva superfície amb freqüència, s'ha de disposar d'un vehicle equipat amb els raspalls per a la neteja. Si es fa aquesta compra, s'aprofita més si la màquina o remolc és multifunció i permet també realitzar el raspallat de la gespa i la descompactació del cautxú. Si no es pot disposar d'aquest equip, s'aconsella que una empresa externa realitzi periòdicament una neteja intensiva de tot el camp, juntament amb altres tasques de manteniment, com la descompactació del cautxú i el raspallat final de la gespa. Quan sigui necessari, s'ha de netejar la zona perimetral del camp per tal d'evitar que la brutícia acumulada acabi arribant al terreny de joc, ja que un cop aquí costa més eliminar-la. Per aquesta tasca, s'aconsella disposar d'una escombradora professional que té un rendiment de neteja d'uns 2.000 metres quadrats per hora. Amb el raspallat de la gespa es busca mantenir les fibres verticals i redistribuir el cautxú que s'acumula irregularment pel terreny de joc. Un correcte raspallat s'ha de fer a contrapèl. Amb les fibres el més verticals possibles, es reté millor el cautxú. El rodament i el bot de la pilota són més similars als de la gespa natural i es disminueix el desgast per erosió de les fibres, aspecte molt rellevant des del punt de vista del manteniment. La fibra aixafada està molt més exposada a l'erosió pel calçat dels esportistes i pels agents atmosfèrics. Per tots aquests motius, és important raspallar la gespa. L'estri emprat i la freqüència del raspallat dependran del tipus de gespa i del seu envelliment amb el pas dels anys. El raspallat pentina i aixeca la fibra, però aquesta operació repetida periòdicament també l'erosiona, la desfibrila. Aquesta és la gran dificultat del manteniment de la gespa. S'ha de raspallar, però cal fer-ho de manera que aquesta no envelleixi acceleradament. Aquesta erosió per desfibrilació queda molt clara a la part superficial de les gespes fibrilades. Aquella zona a la fibra s'hi han realitzat uns petits talls longitudinals. Amb un raspallat agressiu i freqüent, els petits talls longitudinals acaben estenent-se per tota la longitud de la fibra exposada i aquesta es desfibrila. Les gespes amb fibres de monofilament també poden acabar desfibrilant-se si pateixen un raspallat excessiu. Degut a aquesta erosió, la utilització del triangle pel raspallat de la gespa s'està espaiant a freqüències quinzenals o mensuals, o bé s'està passant a utilitzar altres tipus d'estores que no malmeten tant l'estat de les fibres, com les estores de cautxú o les de fibrilat, i que, per tant, es poden passar amb més freqüència. Hi ha zones que, donat el seu ús, estan molt més aixafades que altres. Si es tracta de superfícies molt delimitades, es pot optar per un raspallant manual suau.